ara tenim el plaer de presentar-vos a Elena Callà, account manager de la Delegació Territorial de Llevant. També compta amb experiència en altres aerolínies com KLM i Air France. A més, compta amb una àmplia experiència en hotels com la cadena hotelera AC Hoteles i un llarg etcètera en el sector turístic. Li donem pas a Elena perquè ens presente Aerolínies, la meva passió, la meva professió. No? Ara sí, perfecte. Molt bé. Bueno, moltes gràcies per haver-me invitat. Estic encantada d'estar ací al meu poble, un institut de referència que dona l'enhorabona als professors i sobretot, Mario, gràcies per la presentació també. No res, soc amiga de Coqui, he estudiat en l'institut, després en la carrera de turisme, ell estava en el torn de vesprada, jo de matí, i la veritat que farà cosa d'un any i mig ens van trobar i jo estava supercontenta perquè havia aconseguit el que era el meu somni, que era tornar a lo que és el sector aeri, on havia treballat molts anys, i per circumstàncies havia estat fora uns anys i tal, i al comentar-li em va dir m'encantaria que vingueres i mos contares un poc què tal el dia a dia, què és el que fas i que coneguereu un poquet més el que és la companyia aèria i el sector aeri. Entonces, per això, gràcies per estar així, per haver vingut. Us dono l'enhorabona també per haver triat un sector com este, el que és el sector turístic, per a formar-vos. Pense que esteu en el millor sector, és difícil, com tot en esta vida, no? Però realment el bo que té és que és un sector tan ampli que en funció un poquet de lo que més vos agrada i allò on voleu encaminar-se vos pot donar un abanic molt ampli per poder anar creixent i anar millorant professionalment. I bueno, dit això, el motiu per el que he triat este títol, Aerolínies, la meva passió, la meva professió, jo vaig començar en turisme, vaig acabar en l'any 92. Realment, crec que igual vos passa un poc a vosaltres, que comences una formació i no saps realment molt bé per què estàs ahí, no sabia si era perquè m'agradava molt relacionar-me amb la gent, m'agradava molt el tema dels idiomes, viatjar, però clar, tot això és tan etèreo, tan ampli. I finalment, arrel de començar, he fet des d'azafata en la Fira de Cocentaina, assistent d'events en el Festival de Benidorm, he estat en agència, fent pràctiques, un poquet de tot. Pense que és la millor manera un poc d'arrencar, d'anar prenent contacte amb el que és la realitat diària i professional i anar veient un poquet el que a uno li agrada i el que no. I en tota aquesta trajectòria de 28 anys que porte en el sector turístic, he anat donant-me compte que realment el que em feia feliç era el món de les aerolínies. El fet de que estàs treballant i que passen les hores i no el dones compte, se t'ha passat ja la jornada i encara continuaries, el fa pensar que realment és així com si diguem el teu tratge, el que has trobat, el que anaves buscant. I us anime des de la meva experiència a que busqueu internament quins són els vostres talents o sobretot la vostra passió, allò en el que disfruteu, perquè al fi i al cap en esta vida passem moltes hores en el treball, quasi més que en la família i en el nostre entorn, i és important enfocar-se en això.
Perdoneu que no us he preguntat, en valencià m'enteneu o preferiu en castellà? Algú? Està bé? Vale. Molt bé. Pues bueno, vos conto un poquet quin és el meu dia a dia. La veritat és que en el sector de les aerolínies ha canviat molt, com en tots els sectors pues hem anat evolucionant i hem tingut que adaptar-se als canvis pues, de la irrupció de lo que són totes les bajo coste, han tingut que readaptar-se i reorganitzar-se. En el sector, en el departament on estic jo ara en València, anteriorment hi havia pues, de l'ordre de 7-8 persones. Avui en dia estic jo soles. Hem tingut de fer aquestes reestructuracions pues, per tema de costos i de més i al final pues, adaptar-se a la situació nova. Jo el que porto són, en realitat el meu puesto és account manager i porto Iberia i British Airways perquè Iberia sabeu que és la companyia Legacy, que es diu, és la companyia aèria de bandera en Espanya. En l'any 2011 es va fusionar en British Airways i perteneixen al grup IAG, que ara vos contaré un poquet més, o sigui que són pràcticament la mateixa companyia. L'únic que British Airways pues, és predominant, lògicament, en el Regne Unit i en altres països, i en Espanya és Iberia. Entonces, Iberia, si en Espanya, pues, és una cara per les dues companyies i allà en el Regne Unit i en altres països és British Airways la que representa Iberia. Account manager o gestor de comptes, delegat comercial, la funció realment és cuidar i mantenir una cartera de grans clients, els millors clients que tenim en l'àrea nostra, en Comunitat Valenciana i Múrcia. Pues es tracta de mantenir una comunicació, de veure constantment què és el que necessiten a través d'unes accions que us explicaré un poquet més i bàsicament això, mantindre'ls i cuidar-los. A banda d'això, sempre estar atents a l'evolució del mercat, a captar nou negoci i després també pues, està el tema de les relacions institucionals. És important estar allí quan pues, no sé, la Generalitat Valenciana, quan AENA, per part del tema de l'aeroport, Turisme de València, els patronats, en algun moment ho requereixen per assistir a algun event o fer alguna col·laboració, pues estar ahí al costat perquè tots aquests contactes són d'alt valor i mos venen molt bé en coses que després necessitem. Respecte a la captació de negoci que vos comentava, estaria dividit entre captació de noves empreses, d'events, com pugui ser ara mateixa, no sé si heu sentit parlar del Valencia Capital Mundial del Diseño 2022, heu sentit parlar de veritat? Vaig estar ahir o després ahir en la presentació en València i en aquest tipus d'events el que sol fer és que es demana la col·laboració a la companyia aèria per a que estiga la presència, la imatge de l'aerolínia en aquest event i com a contrapartida que a l'event li ajudem pues, en contraprestació de bitllets gratuïts o bueno, altres tipus de col·laboració comercial. Després també en operacions especials o xàrters, el que estem fent últimament en captacions de negoci també és transportar el que són els equips directius, els equips deportius, perdona. La Fira Versalles, sobretot del sector de la ceràmica, i la fleet logística del sector de l'hortofrutícola i tot això. I bueno, a banda d'això també el que faig pues, és gestionar i renovar i negociar acords nous en empreses que dividiríem entre agència de viatge o sector corporatiu. El que són en empreses simplement pues, renova, es veuen de cara a l'any següent quines són les expectatives, les previsions de negoci que tenen, si tenen que obrir mercat en altres països, pues, veure quin va ser el volum, si van a volar en classe turista, en la cabina premium, i en base d'això pues, acordar en ells quins tipus de descompte o de tarifes negociades podríem
podríem implementar. Després també faig molt de lo que es diu servicing, que és com l'apoyo a les agències de viatges, doncs quan s'equivoquen en algun tipus de, a lo millor en el dia, necessiten una llista d'espera de clients rellevants, que no sé, tot i aquest apoyo pues estem ahí. Les visites i ens reunim de manera periòdica i després també tenim una partida que es diu Marketing Fund, que són uns diners que destinem a l'acció de diferents accions comercials, com pugui ser desdejunís de treball en un hotel, amb el sector corporatiu, diferents empreses, o amb l'equip de treball d'una agència de viatges per presentar nous productes o formar-nos i tot això. I bueno, pues passem un poquet a la presentació de la companyia que vos he preparat. Teniu algun dubte de lo que vos estic contant? M'interrompiu i ampliem. Bueno, pues així tenim la benvinguda. El sector, el grup aeri al que vos he comentat que perteneix Iberia són aquestes 5 aerolínies. Vos sonava lo del grup IAG? Sí, veritat? Es va constituir en l'any 2011 i la sede fiscal i social està en Espanya, però la sede corporativa la tenen en Londres. És una societat o un holding anglo-espanyol que cotitza en bolsa i inclou a aquestes 5 marques. Es mantenen les 5 marques comercials de les diferents aerolínies, però realment és una mateixa empresa, un grup aeri. Està Aer Lingus, que és irlandesa, la inglesa British Airways, Iberia, Level. Sabeu que és la companyia de baix cost que va traure Iberia dins del grup, però per operar vols de llarga distància. Principalment estaven operant als Estats Units i després Vueling a nivell domèstic i europeu, ja sabeu que és la bajo coste, que també és molt coneguda. Aquestes són les nostres xifres. Iberia es va fundar en l'any 1927. Actualment té 15.166 empleats. Les 3 àrees de negoci les veurem ara durant la presentació, que bàsicament són l'aerolínia, el sector manteniment, que fem a 3 aerolínies, i el sector aeroportuari. Haureu vist quan aneu a l'aeroport que hi ha personal identificat com a Iberia que potser està facturant un vol de Vueling o d'altres companyies. Entonces, esta és la tercera àrea de negoci que també és prou important. Els destinos que estem operant a dia d'avui com a Iberia pur són 134 en una flota de 143 avions, dels quals 36 són de fuselatge ampli, o el que es diu white body. Sabeu quins tipus quin és el white body? El white body és quan el fuselatge és ampli, sol ser l'Airbus 350 o el 330, que té 2 passillos, està separat en 2 passillos, i el de fuselatge estret és el que sols en té un. El fuselatge ampli sol ser d'uns 350 places i els altres són més menuts, solen ser en torn a 170, 180, 200 i alguna cosa. Bueno, així vegeu unes imatges se m'ha oblidat també, el manteniment d'altres aeronaves per a altres companyies i també la part de càrrega. IAG Cargo també està funcionant molt bé, especialment durant aquesta època que hem passat, per el tema de material sanitari, encara que ens queda molt per desenvolupar encara en aquesta parcel·la. Així teniu el que és el tema de servicis aeroportuaris o handling d'Iberia en aquestes 2 imatges, així de l'aerolínia i baix el manteniment i cargo. Esta és la red global de destinacions, són 134 en total, dels quals en Àsia tenim menys presència i també és un dels objectius que volem. No sé si heu sentit parlar de la integració de la compra d'Europa per part d'Iberia, heu sentit alguna cosa.
La idea sería poder ampliar la flota de aviones y de esa manera poder també accedir a esta part de lo que és Àsia i Oriente Medio, en la qual tenim menys presència. Lo fort d'Iberia és Latinoamèrica i en segon lloc Estats Units. Sabeu que el grup Iberia engloba les companyies Iberia, Iberia Express i Air Nostrum. Air Nostrum sabeu que és la companyia aèria valenciana, la tenim ahí en València. Ells operen com a Iberia regional perquè tenen un acord comercial de franquícia en la companyia Iberia. Entonces Iberia lo que fa és que, diguem, es planifica les tarifes, està integrada esta companyia com a una part més del grup, operant unes determinades rutes que principalment ixen des de la part de Llevant i Balears a Madrid. Així tenim el liderazgo en Europa, però sobretot en Amèrica Latina, per part d'Iberia. Són 17 destinos en concret que operem directe des de Madrid, per exemple, a Bogotà. I després, des d'ahir, tenim 111 destinacions addicionals que operem en codi compartit en altres aerolínies. Lo del codi compartit us sona un poc? Sabeu com funciona? No? A vegades, quan aneu a volar, teniu un vol d'Iberia, però que realment quan aneu a la pista dius, ostres, si volava en Iberia i l'avió és d'altra companyia. Això és el codi compartit. Són acords entre les companyies aèries, sempre n'hi ha una aerolínia màrqueting, que és la que té el codi propi, i després la companyia operadora, que és la que realment l'avió està pintat en aquesta marca. A través d'aquests codis compartits el que es fa és donar més possibilitats als teus passatgers per a poder accedir a una red més àmplia en quant a destinacions i tarifes també. Els avions de nova generació, per el tema de sostenibilitat, de reduir la huella de carbono i tot això que esteu sentint molt cada vegada més per el tema del mig ambient, són l'Airbus 350, que és el que teníem en la primera diapositiva. Ahir en tenim 20 nous que van arribar, el A320 neo també i el 321. És una prioritat anar sempre renovant la flota per tindre els millors avions i que contaminen menys. Després dir que durant la pandèmia, òbviament, el sector aeri, com tot el sector turístic, ha estat molt afectat. El que hem intentat és capturar al màxim totes les oportunitats que s'han presentat en el mercat per intentar ser flexibles i reaccionar d'una manera molt ràpida a lo que els nostres clients, a les destinacions on volien operar o pujar freqüències. En concret, durant aquests mesos que quasi ningú podia volar, realment en el que s'ha basat l'activitat ha sigut en el tràfic VFR o tràfic ètnic, que es diu, que són, per exemple, dominicans o equatorians que van a visitar a les seues famílies al país d'origen, que ells sí que podien viatjar durant aquest període. I a banda d'això també hem estat fent el tema de xàrter que us he comentat antes, operacions especials en equips deportius que ells sí que han continuat, la lliga ha continuat, les diferents competicions i ahir hem estat intentant capturar aquestes oportunitats per seguir operant i donar el rendiment. El que aspirem és a seguir sent l'aerolínia de confiança per als nostres clients i que ens seguisquen recomanant a través d'estar molt atents a què és el que està passant en el mercat, què necessiten per poder implementar addicionalment totes aquestes millores. Assegurar la sostenibilitat futura a través dels avions nous que anem a implementar i després el compromís de desenvolupament con el hub que ho veurem ara. Sabeu tots el que és un hub? El hub, no?
El hub és l'aeroport de base d'una aerolínia a través del qual ixen pràcticament la totalitat dels vols i que aspira a ser un port de connexió entre els diferents països. En concret, per exemple, el KLM, quan eixim d'ací, des de València o des de Madrid, on anem a connectar per volar a Xina? Sempre és a Amsterdam, per exemple, València, Amsterdam, Pequín, Madrid, Amsterdam, San Francisco. La idea actualment que té Iberia és desenvolupar aquest hub per poder atraure turistes, sobretot de la part d'Àsia, que és un mercat molt emergent i d'un nivell també de rentabilitat prou alt. Entonces, ara mateix un client en Iberia, a través del hub, el que pot fer és fer un Argentina des de Buenos Aires, Madrid, a Tel Aviv, a Israel. Vull dir, el creu és pràcticament tot el món i els diferents fluxos que poden haver de tràfic, connectar-los a través del hub de Madrid. Per això necessitem l'apoyo de la intermodalitat, que és sobretot també l'AVE, que s'està intentant acurtar els plazos, però encara crec que queden 2 o 3 anys per a que puga arribar dins de la T4. El fet que està sols arribant fins a Madrid complica un poc tot aquest tema. Les Skytrax, ho heu sentit, són com els Oscars a les indústries cinematogràfiques. Els Skytrax són els premis que donen a les aerolínies, otorguen estrelles en funció de... En concret, nosaltres hem guanyat ara un altre per el tema de les mesures de seguretat de la Covid i les altres tenim per puntualitat, per servei, qualitat, i això va renovant-se tots els anys. Són els premis Skytrax. És de veres que a partir del dia 15 d'octubre ja hem donat un major servei a bordo perquè estava molt restringit. Actualment el que venia tot el menjar a bordo embolsat era molt escueto. Ara ja sí que s'està retornant a la normalitat i poc a poc hasta que ens permetisquen. El tema de la innovació, estem fent esforços en implementar a través de diferents aplicacions el que és el IATA Travel Pass, l'embarc biomètric que ja està operatiu en concret en l'aeroport de Madrid, i a poc la idea és que s'extenga a la resta d'aeroports. D'esta manera el que podreu fer és el client es descarrega una aplicació en el mòbil, es registra i a partir d'ahí ja sense cap de documentació podràs accedir a l'aeroport, passar un filtro per una porta biomètrica que el reconeix, de reconeixement facial, i igualment en la porta d'embarc no vas a necessitar ningú tipus de documentació. Estarà tot digitalitzat, a poc. Després també hem estat operant diferents vols de repatriació. No sé si vau sentir durant el confinament que vam tindre que automàticament es van cancel·lar moltíssimes rutes i va haver molta gent que es va quedar varada en Austràlia, en Nepal, en diferents llocs. Nosaltres el que vam fer és muntar vols especials per a tratar de recollir tota aquesta demanda i es van portar a casa. En quant a productes i serveis, així tenim la T4, que és el hub que vos comentava, que ha sigut premiat per el seu disseny i funcionalitat. Pots estar en 30 minuts des del mostrador de facturació fins a la porta d'embarc, l'embarc biomètric que comentàvem per dispositius mòbils i també el fast track per a passatgers premium. Tenim 2 sales VIP en la T4 que ja estan obertes en horari normal com pre-Covid, i després també tenim el servei de pàrquing, igual que les sales VIP,
per a passatgers que volen en cabina premium. Bueno, això és el que vos comentava de les dues sales, la Dalí i la Velázquez, tenen més de 2.000 metres quadrats i la veritat és que és molt funcional, sobretot per a altres clients que venen, clients d'empresa que venen cansats d'altres destinacions. En moltes hores de vol tens una zona de dutxes, tens una zona molt àmplia de diferent oferta gastronòmica, vinoteca i demés. Compromiso con el Hub de Madrid y la conectivitat és el que vos estava comentant. Els punts rojos vegeu que estem per desenvolupar, volem ser un operador fort i de referència en Madrid, perquè això també va aportar riquesa al país en definitiva, i tenim ahí uns xicotets hàndicaps que són les infraestructures de càrrega i la intermodalitat, que s'està treballant en tot això per millorar-ho. Si vegeu així són els principals hubs que tenim en Europa, el de Frankfurt, de Lufthansa, el d'Amsterdam, de KLM, Heathrow, que és el de British Airways, Charles de Gaulle, el de Air France, Estambul, el de Turkish Airlines i el de Madrid, el de Iberia. Diu sense connectivitat que el hub de Madrid va quedar-se arrere, perquè així teniu cada hub, el hub de París és el número 1 per número de països que podem connectar des d'allí. Així vegeu que a Madrid estem en el número 9. Per aquest motiu és de vital importància, no sé al final com quedarà lo de la compra d'Europa, però ens donaria opció a poder ampliar i operar molts més mercats, i estem treballant en això. Després també vegeu així la importància de capturar tot aquest mercat, el turisme que ve des d'Àsia, per el poder adquisitiu que tenen i perquè són molts milions de passatgers. I actualment a Madrid sols tenim un 5% del tràfic d'Àsia. Si mirem la comparativa en altres països, vegeu que pràcticament els grups aeris més forts tenen un 25% i nosaltres estem en un 5%. No les tres retos. I així tenim les tres cabines en els vols de largo radio. Tenim la cabina business, que es converteix pràcticament com un llit, tens total privacitat i arriba a inclinar-se completament en horitzontal. La turista premium, que tens més espai davant entre els asientos i també el que és la butaca és diferent. I per últim, la classe turista. En els tres tenim l'entreteniment a bord de les pantalles i demés. Així tenim un poquet més detallada el que és la classe business. Tots tenen, cada asiento té accés directament al pasillo, perquè sigui més còmode. El turista premium, tenim les butaques ergonòmiques, a diferència de la turista, i més espai. I després, la classe turista també tenim wifi i demés, però ahí ja és de pago, encara que tenim tot el que és l'oferta digital per poder estar ben entretinguts durant tot el vol. Jo volia preguntar-vos, quants d'ací heu volat en Iberia? Ho coneixeu? Ja heu tingut oportunitat d'utilitzar el servei el que és l'entreteniment de bord i això? De Lima a Madrid... De Lima a Madrid tens temps, I el passa volant. Bueno. Pues vueles 3 o 4 películas. Sí. Així tenim l'àrea de negoci dels serveis aeroportuaris o handling. Com vegeu, així estem en 29 aeroports. Són 170 aerolínies clients a les que donem servei de handling i 100 milions de passatgers als que donem servei al llarg de tot l'any, 360.000 vols atesos i 7.000 empleats, d'aixòs 15.000 són els que conformen l'àrea de handling.
Després, en el manteniment, hi ha 2.800 empleats i es dona servei a més de 100 clients. No sé si heu sentit parlar de La Muñoza, que és un centre en Madrid que es desenvolupa principalment tota l'activitat de manteniment, de revisions a altres companyies. El servei de càrrega, fixeu-se que llama l'atenció que està acreditat com el hub més gran del sud d'Europa en quant a la gestió i distribució de lo que és material mèdic i també després de productes pereceders que venen des d'Amèrica Latina. Tot això és un món. Si teniu algun dubte o voleu parar-me en alguna qüestió directament. En quant a la sostenibilitat, pues dir que fa unes setmanes vam operar el primer vol des de Madrid a Bilbao en biocombustible produït en Espanya, o sigui, extragut a través de lo que són residus. I estem enfocats en alcançar el compromís zero d'emissions de carbono en 2050 i anar reduint tot el tema de reciclatge de residus a bordo per el tema del menjar i tot això que anem utilitzant. Després, el que és la capacitat, us he posat així com una pinzellada perquè vegeu com es planifiquen les rutes, en aquest cas a partir del 15 de novembre i hasta finals de març, el que és el període d'hivern. Tenim la planificació dels vols domèstics. En roig vegeu que estan les destinacions que operen els vols d'Iberia purs. En blau tenim els d'Air Nostrum, que és l'Iberia regional, i en groc els Iberia Express. Després, no sé si vos són familiars tots els còdics estos, que després també utilitzareu si esteu en agència de viatges al fill i al cap, i que és tot un món. Així teniu, en quant a planificació, perquè vegeu un poc com ha anat evolucionant, des de gener del 21, la previsió a març de 2022, com està pujant el número de freqüències programades. Ho veu des d'ahir? No, molt xicotiu, no? Però bueno, des de Bilbao, per exemple, estem passant de 15 a 31. Tenim tot el que és rutes domèstiques, baix el que són les Illes Canàries i les Balears. Després tenim el que és el medio radio, que es diu medium haul, que són els vols a Europa, a diferents països en Europa. Així tenim una ampliació de totes les rutes en els diferents països i el que és el largo radio. El largo radio el tenim distribuït en 3 franges horàries, el del matí, el del migdia i la nit. I està fet així per a tratar de coordinar les connexions i coordinar i millorar els horaris de connexió entre els diferents hubs. Què més? Bueno, des del dia 8 de novembre sabeu que els Estats Units va ordenar la reapertura de les fronteres i això realment ha sigut un impuls als ingressos de les aerolínies, perquè el largo radio va impactar molt positivament en els resultats. Actualment tenim de l'ordre d'uns 70 vols setmanals a lo que són els Estats Units. També Argentina ha obert les fronteres, el que també està contribuint, i hi ha una millora paulatina. Vos he posat així el que és l'AJB, que es diu, que és l'Atlantic Joint Business, que és una aliança que tenen aquestes 4 aerolínies, American Airlines, Finnair, British Airways i Iberia, per a operar entre aquests 2 continents. Tot el que és el tràfic entre Europa i els Estats Units podem fer-lo indistintament en qualquiera de les aerolínies, compartint tarifes, compartint els programes de fidelització, acumulant avions o punts,
i compartint els serveis. Un exemple clar seria, pots anar-te'n en un Madrid-Miami vol directe operat per Iberia i si no hi ha places pots tornar via Helsinki, per exemple des de Miami a Helsinki, Madrid o indistintament en qualsevol d'aquestes companyies. També dic que l'aliança, totes aquestes estan incloses dins de l'aliança Oneworld, que és una associació d'aerolínies a un nivell més ampli. Totes aquestes aerolínies que veu així són les que conformen l'aliança Oneworld i també serveixen a nivell d'acumular punts, de compartir serveis entre totes i millorar tarifes. Això de lo que són els grups aeris, tot això, enteneu un poquet les avantatges. Bàsicament, Iberia, jo recordo, antes de fusionar-se en British Airways, va estar en una situació molt complicada perquè s'havia quedat, diguem, soles i els grans grups aeris, Air France ja estava aliat en KLM, Lufthansa, Swiss, o sigui, les grans companyies aèries havien anat formant grups i Iberia va ser una sort que es fusionara en British Airways i després es van integrar en l'aliança Oneworld. Entonces això dona als passatgers d'una companyia aèria moltíssimes possibilitats de destinacions, de connexions diferents, d'una tarifa més competitiva perquè entre tots participen de la mateixa, diguem, línia de tarifes i són combinables i al final són avantatges. El tema de la globalització és indudable així també. Els beneficis tenim, si teniu l'Iberia Plus, sabeu que és el programa de fidelització d'Iberia en el que tenen els passatgers en la targeta. Ahir van acumulant avios o punts i al mateix temps poden acumular volant en qualsevol d'aquestes altres companyies i igualment els passatgers de les altres aerolínies. I la veritat és que això és un plus. Als clients que són viatgers freqüents es motiva i es defineix a l'hora de triar-se, de cantar-se per una opció d'un grup aeri o altre. El reconeixement corporatiu està destinat a facilitar als clients freqüents d'empresa a que tinguen una sèrie de beneficis per el fet de ser clients freqüents quan hi ha una disrupció de vol, quan hi ha una cancel·lació o un canvi o hi ha una llista d'espera, els tenen prioritat a través d'un codi que els identifica en la reserva i després, a banda d'això, també a l'hora de fer upgrade, perquè han fet un vol està previst en overbooking, antes passaran a aquest passatger a la cabina business per el fet de tindre aquest reconeixement com aquest passatger freqüent és un client d'empresa i li donem aquest xicotet valor añadit. Després, esta és la previsió un poc de les rutes AJB, que són entre Europa i els Estats Units. Com vegeu, hi ha quantitat de diferents opcions i entre totes conformen avui en dia una de les opcions més fortes. L'agència, el que és l'AJB, l'aliança AJB d'American Airlines, Iberia, tot això és... Hem estat molt de temps sense fer reserves i no ho tenim molt pràctic, però té notorietat, no? Les iniciatives de digitalització, com hem estat tot aquest temps i seguim sofrint el fet de que cada país canvia les normatives i moltes vegades és qüestió d'avui per demà. Entonces, a raíz d'això hem intentat desenvolupar diferents aplicacions, com pot ser l'IATA Travel Plus, l'hem implementat, el Verifly, per lo que són els destinos d'Atlàntico Norte, sobretot les companyies americanes, per a facilitar que el client, quan viatja a un destino,
puga tindre digitalment carregada tota aquesta informació i que l'aerolínia puga verificar si antes de que el client vagi a l'aeroport li falta algun document i avisar-lo. Tot aquest procés és complex i no s'arriba a complir per els plaços en alguns casos, però estem treballant en això i és la idea. Què més? Bueno, la Verifly, el Travel Pass i bueno, pues com a última hora dir-vos que ja estem incrementant en un 50% el pont aeri entre Madrid i Barcelona, als Estats Units prop d'unes 70 freqüències setmanals. Hem recuperat destinacions com les Maldives i Cali per la temporada d'hivern, que no estàvem operant antes en el vol directe. I des del 16 d'octubre hi ha normalitat a l'hora del servei a bordo. Després d'este mes d'octubre ja hem obert les 2 sales VIP que estàvem comentant en horari normal i hasta així era un poquet el que vos he preparat, és molta informació, no sé realment el que puc aportar-vos d'interès, però crec que alguna pinzella i després algun dubte o alguna coseta que pugueu tindre, pues jo estic encantada de poder compartir el que jo sí faig en el meu dia a dia amb vosaltres. I bueno, no s'oblideu, esta foto l'he posat així per a dir-vos que voleu alt, tot lo alt que pugueu somiar, perquè al final sols depèn de vosaltres i esteu en el millor sector per fer-ho. Li comentava a Coquillo que havíeu triat aquesta formació perquè realment és que hi ha necessitat de mà d'obra. Hi ha places vacants, el que bàsicament sempre busquen els millors, entonces formeu-se, tingueu experiència en els més àmbits que pugueu i aneu a tope per els vostres somnis, perquè al final es complixen. Així que gràcies. Está claro que la pandemia os ha afectado, entonces sí. Queríamos saber cómo lo habéis gestionado, qué acciones habéis tenido que tomar para una situación así tan inesperada. Vale. Mira, a ver, en principio nosotros hemos estado los tres primeros no, hemos estado desde abril, desde marzo, ¿fue esto? No, en abril de 2020 es prácticamente un año y un mes, hasta abril de 2021 hemos estado en ERTE, todos los empleados trabajando un 30%. A partir, no sé si es abril o mayo, no recuerdo exactamente, ya hemos ido subiendo el porcentaje a un 40% de actividad, a un 50%, hasta llegar a octubre, que ya, gracias a Dios, que estamos al 100%. Lo que yo destacaría es, como Iberia, ya os comento que tampoco, es que yo entré el 21 de febrero de 2020. No hacía ni 3 semanas cuando todo esto estalló, nos mandaron a casa. Yo encima estaba en Valencia sin el equipo anterior que gestionaba toda la parte comercial. Entonces, hasta donde yo sé, hasta la experiencia que yo he tenido dentro de Iberia, pues veo que es una compañía que ha sido muy flexible, muy dinámica, tener la capacidad de reaccionar rápido a ver que realmente lo que estaba subiendo era la demanda de destinos VFR que os comentaba. ¿Quién podía volar? ¿Qué pasajeros podían volar? Pues los pasajeros nacionales de los países donde iban, donde ellos vienen de origen y donde van a visitar a sus familiares, como puede ser pues lo que os comentaba, República Dominicana, Perú, Chile, en función de... O sea, ellos no han tenido problema con seguir volando en este tiempo, los turistas no podíamos, pero ellos sí. Entonces, lo que hemos hecho es reaccionar muy rápido a la demanda para tratar de aumentar esas frecuencias o poner aviones, abrir rutas a los destinos donde no estábamos volando.
Y esto, pues, para los compañeros no es una cosa fácil y rápida porque hay que pedir slots, porque las tripulaciones a veces no están formadas para ese tipo de avión que tiene que hacer esa ruta. O sea, hay que hacer una serie de acciones que para mí es súper importante el hecho de romper con los límites de lo que has hecho hasta ahora, el paradigma anterior, y decir, hay que captar negocio y vamos a ver dónde está. Lo que a nivel interno el equipo comercial se hicieron como unos proyectos o subequipos, el VCR, el sector corporativo, se hizo, enfocados en diferentes especialidades para obtener más información y ver cuál de ellos tiraba más. Y al final fue el VFR y lo que son equipos deportivos a través de captar charters. La verdad es que los aviones estaban todos parados en tierra. Entonces la compañía decidió operar, digamos, aunque no hubiera beneficio o a partir de €1 de beneficio o que no perdiéramos dinero, volar cualquier operación que se presentara para tratar de dinamizar, ya no para ganar dinero, pero por lo menos no perder y tener los aviones rodando, porque los aviones cuando están también en tierra sin volar, esto es un perjuicio que tienen luego que pasar un mantenimiento. Las tripulaciones también tienen que formarse aunque estén paradas sin volar y bueno, pues todo esto es lo que se ha hecho. También se revisaron internamente pues todo lo que son contratos con proveedores, todo esto. También separaron una serie de órdenes de aviones que había con Airbus y pues restringiendo al máximo lo que es tema de gastos en la medida que se podía y rentabilizar y capturar nuevas oportunidades, nuevos negocios. No sé si te... A ti. Jo volia preguntar què és el que realment busca Iberia per al desenvolupament de futurs professionals? Pues, a veure, jo crec que Iberia actualment en lo que és València i Alacant, en Alacant sí que tenim personal de Iberia perquè és operador de handling. Entonces allí está lo que es mostrador de facturació, de pista y todo eso. Realmente yo creo que para ese tipo de puestos lo que miren es el tema de idiomes y a partir de ahí, com en tots els llocs, com es presenta tanta gent, lo bàsic serien els idiomes i que tinguin una formació. Si tu entens 100 i de 100 pues vas descartant, diguem, vas quedant-te en els millors i a partir d'ahí ja vas fent l'entrevista. Però jo pense destinat a la gent que li apetisca entrar en una aerolínia, pues jo crec que esteu en el cicle correcte, en el cicle de turisme, i a banda d'ahí, si podeu formar-vos en més idiomes millor, i l'actitud al final en tots els llocs és el que més compta. Entonces, jo per dir-vos, en la part comercial, en el sector comercial, era molt difícil, en el meu cas, tornar a treballar en una aerolínia, perquè així ara mateix en la comunitat valenciana, sols en la part comercial està Turkish Airlines, que tenen una oficina en l'aeroport de València, està la que era companyera meva, està el comercial d'Air France KLM, que era la que portava Castelló i València, que quan jo me'n vaig anar, que portava Alacant i Múrcia, ella va reprendre tot, i ja està, i jo d'Iberia. Entonces és difícil, en la part comercial no n'hi ha molta gent ara mateixa, però en la part que és d'aeroports, el referies a personal de terra o a tripulació, a personal d'aire? Si esteu interessats en aire, en el que és personal de cabina, pues hi ha diferents acadèmies que vos preparen, no sé, dir-te si és un any, 2, i bueno, crec que és la formació, crec que és privat, igual Jordi sap més. ¿Tenim algun exemple d'alumne que ha Sí, fet que ha tripulant fet. de cabina? Clar, jo com
Vaig tornar al sector del turisme i estava en agència de viatges, en el Corte Inglés, que estava supercontenta, molt bona empresa, però no era el meu espai on jo havia treballat antes i ho tirava molt de menys. Entonces vaig dir, bueno, jo tinc que tornar al sector aeri com siga, em vaig posar a cridar, vaig agarrar currículums, me'n vaig anar a l'aeroport de Alacant, me'n vaig anar a l'aeroport de València i preguntant a la gent que estava en facturació. O sigui, vull dir-vos, al final és que teniu que és com el que compra papeletes perquè li toque la loteria. És a tope. Què es feu? Jo què sé, 30 fotocòpies de currículum. Quan vas en quasi ningú puesto te l'agarren per la protecció de datos. Pues bueno, quina és la manera? Et donen la pàgina web, ahí registres els teus datos i qui sap, igual en aquest moment no fa falta, però com a mi em va passar en el seu dia, al cap d'un any d'haver entregat el currículum em van quidrar i així són les coses. I mentrestant, formant-se el més que pugueu pues, en idiomes i en tot al final. Després, a veure, alguna cosa, sí que per LinkedIn sí que és molta oferta. Jo recordo que em vaig presentar a Ryanair, a jet2.com, jo dic, així és, la qüestió és clavar el cap. Que són poquetes hores, és igual, però tu ahí ja el dones a conèixer, estàs al 100% i ja el faràs valdre perquè sigues tu el que es quede quan s'acabe potser el contracte temporal i no un altre, i a partir d'ahí van sorgint altres coses. Una volta ja estàs en l'aeroport o en el sector que siga, aquests contactes, aquestes relacions, aquestes connexions vas enterant-te d'altres coses. No sé si tens alguna cosa. Hola, moltes gràcies per la ponència, Helena. M'agradaria saber, m'agradaria si pogueres profunditzar en quines són les funcions bàsiques, les funcions de account manager en la Comunitat Valenciana i en Murcia. Vale. A veure, en dos línies considerem resumeixen en cuidar i en mantindre la cartera dels clients, que són els més importants a nivell de volumen d'ingressos o institucionals o el que siga. Cuidar-los com es cuiden? A través de visites presencials, escoltant-los, veient quines necessitats tenen, si hi ha que refer l'acord comercial que tinguen o contrat o donar d'alta unes tarifes especials. Com més el tema de captació de negoci que vos he comentat, estar al dia. Per exemple, a mi m'arriba informació que des del Departament de Vols Especials o Charter s'ha passat una cotització a